Sant Feliu. 105.3 FM. Dimarts 20 de febrer de 2024 comença a Ràdio Sant Feliu el programa L'alcaldessa respon. Molt bona tarda a tots i a totes. Passen 5 minuts de les 6 de la tarda. Us donem la benvinguda a l'alcaldessa Respon, l'espai que Ràdio Sant Feliu posa a la vostra disposició perquè formuleu les vostres preguntes a Lourdes Borrell, alcaldessa de la ciutat. Serem amb vosaltres des d'ara i fins que siguin les 7 de la tarda. Al control tècnic, Manel González, i a la conducció qui us parla, Sílvia Guillén. Tenim també preparada aquí els estudis de Ràdio Sant Feliu, tot just al meu costat, a l'alcaldessa de la ciutat, Lourdes Borrell. Bona tarda, Lourdes. Bona tarda. Ja ho diré, Lourdes. Benvinguda. Molt bona tarda. Què tal, com estem? Bé, ja, amb presses, però aquí estem. Sí, sí, hem arribat les dues allò esbufegant. No direm com. No ho direm. Aquí estem, oi? Aquí estem. Ningú ho ha notat. Com ja sabeu, l'alcaldessa és qui anirà responent les preguntes en directe als micròfons d'aquí de Ràdio Sant Feliu. En aquesta edició intentarem donar resposta a les nombroses preguntes que hem rebut per diferents vies i també aquelles que teníem acumulades de programes anteriors. Doncs bé, com que som en directe, encara ens podeu fer arribar les vostres preguntes en el decurs del programa. Dit això, si et sembla, Lourdes, comencem. Comencem. Molt bé, doncs ho fem amb les preguntes que teníem pendents d'aquests darrers mesos, de juliol, agost i setembre, aquest impàs que hem tingut. I comencem parlant d'un servei com és el de pediatria, un servei que, com sabeu, doncs, no tenim ara mateix aquí a la nostra ciutat. Hi ha una ciutadana i un ciutadà que ens pregunten pel servei de pediatria del CAP al Pla. Concretament, l'Anna Mateus ens ha enviat un correu electrònic preguntant quan tindrem pediatria al CAP al Pla, i el Joey Torregrossa ens ha enviat, doncs, ens ha fet un post a Instagram preguntant-nos pediatria del pla, doncs això, per quan? No sé si tenim resposta. Bueno, el primer que vaig fer quan vaig entrar d'alcaldessa és poder fer una reunió amb el conseller nou i explicar-li també el que havia passat. En aquest cas, el que ens havien compromès, i es havien compromès, i per escrit, vull recordar-ho, que quan féssim les obres del CAP del Pla, una vegada finalitzades, retornaria a la pediatria. Un moment hi havia les obres, van anar els pediatres del CAP del Pla a CAP Rambla, i a partir d'aquí, una vegada finalitzat, tenien que tornar. Què passa? Que en el mig decideixen que tenen un altre model, i el model és de concentració de la pediatria, o sigui, s'ajunten els pediatres del CAP Rambla amb els pediatres del CAP del Pla. A més, ja vam dir que no era el compromís que tenien amb nosaltres, que per això teníem dos CAPs i que teníem que tindre els pediatres. I li vaig fer entendre al senyor conseller que no estàvem demanant més pediatres a Sant Feliu, sinó que els que teníem que es desplacessin, perquè fins i tot tenien dues agendes. Uh-huh. Quan anaves allà amb les criatures et preguntaven que del CAP del Pla i tenies uns pediatres donats. Bueno, llavors, en aquest impàs, el que vam fer d'aquest temps és posar una infermera pediàtrica. I el que em van comentar quan hi vaig anar és que, a més, ens traien l'infermera pediàtrica. Dic, sí, home, que no. Que, a veure, dic, vostè, dic, no sap què és una mare amb una criatura i amb un altre bebè, i no et pots desplaçar fins al CAP Rambla. Dic, per això tenim dos, i repeteixo, tenim dos CAPs. Seguim reclamant-ho. Jo no vull entendre el tema aquest del canvi de model. Puc entendre que els pediatres puguin estar molt bé i quan un tingui de baixa l'altre el pugui substituir, però vull tornar i seguiré insistint en el que es va signar en aquell moment. I en aquell moment jo era regidora de Salut. Uh-huh. Llavors es diu, bueno, el que no poden vostès mentir a la ciutadania. Llavors és que no es preocupin, que d'entrada seguim lluitant-ho aquí i també en el Parlament de Catalunya. Uh-huh. Molt bé. Anem a per altres preguntes que teníem pendents. Dues preguntes, de fet són tres, que fan referència a les obres del carrer Falguera amb el carrer Rupert Lladó. L'Esther Fortes ens ha enviat un correu, l'Anna Troncone també. L'Esther ens diu que li agradaria saber quan acabarà l'obra de la placeta entre Rupert Lladó i Falguera i quan tornaran els contenidors al carrer Falguera. I en el cas de l'Anna, doncs, ens parla de la situació del carrer Falguera arran de les obres que encara, doncs, estan sense acabar.
Parla de la neteja del carrer, que considera que és insuficient. També parla de l'increment de paneroles i ratolins, llaunes, excrements, bosses. I a la plaça inacabada del carrer Rupert Lladó, doncs, diu que està plena de brossa i agrairien que s'augmentés la neteja del carrer i de la plaça, fer el control de plagues corresponent i tan aviat com sigui possible acabar les obres en aquests punts per la millora en general del barri. Què podem dir-li a l'Ester i també a l'Anna? Bueno, que tot el tema de paneroles i així, recordem que la sequera també ens ha portat a no solament a aquest carrer, sinó a diversos. Una vegada ens ho comuniquen, el que fem és passar un gel, perdoneu, en els seus espais perquè no surtin o perquè en aquest cas es morin. El tema que ens hem trobat és amb una empresa que es va donar, que va plegar, que deixava el 10% de les obres per fer. Quan vam entrar a governar, el que vam fer en brigada va ser asfaltar tot el carrer Rupert Lladó, perquè si no queia la gent, i ens obligaven una altra vegada a fer un procés de, de projecte nou i licitació en obra, que ara, del 5 de febrer, va començar i acabarà el 15 de març. Seguim en directe. L'alcaldessa respon parlant d'aquestes obres del carrer Falguera, per la qual doncs, ens preguntava diferents ciutadans d'aquí de Sant Feliu de Llobregat. Dèiem, no? Tenim una data més o menys prevista de finalització d'obres. Després de les vicissituds que ha tingut aquesta obra, de que l'empresa, i ho he dit estossegant, o sigui que ens va deixar que hi havia el 10% per fer, el que la brigada en pogué fer tot el tema d'asfaltat, el que no podíem fer nosaltres en brigada és acabar una obra perquè no ens deixava ni el secretari fer-ho. Llavors la segona empresa no va voler fer-ho, els que estaven, han tingut que licitar de nou, han començat el 5 de febrer i ens han dit que acaba el 15 de març. I pel que fa a la neteja, ja demanaré que facin també una ullada al que sí que quan estava tancada tota la valla sí que es veia brut i vam demanar que la gent que feia servir com de paperera tirava les llaunes a dintre de poder fer una neteja. Uh-huh. En el cas dels contenidors també es tornaran a posar lloc? Els contenidors, una vegada acabi l'obra, podrà tornar als contenidors. Uh-huh. Perfecte. Doncs ens n'anem a una altra pregunta que teníem pendent. En aquest cas és un correu electrònic que ens ha enviat en Raimon. Ell fa referència a la pacificació de trànsit del carrer Joan R. Raspall. Sembla ser que les obres que es realitzen a la Riera Païssa doncs, fan que aquest carrer, el carrer Joan R. Raspall, doncs, ara s'hagi convertit, si em permeteu l'expressió, en una autopista, no? En el sentit que pel que diu aquest ciutadà, és un carrer on els vehicles a motor doncs, van a una gran velocitat. Sembla ser que fins i tot hi ha motos, no?, que tenen els tubs d'escapament manipulats i que, vaja, de fet proposa algunes solucions, no?, perquè no existeix cap senyal de velocitat i proposa, doncs, per exemple, posar algunes gomes al terra, potser radars dissuasoris, o potser també més presència policial. Aquestes són les propostes que fa el Raimon. No sé quina és la proposta que faries com a alcaldessa. Bueno, el tema és que patim les obres de la Riera de la Salut, és cert. Tenim que girar la rotonda ja per entrar per Joan Raspall. No poden anar tan ràpid perquè també tenen la incorporació de Josep Gaspar, que venen de Laureà Miró. I en l'espai també tenim diferents passos de vianants, o sigui que el que sí que es pot posar és el tema de posar aquelles gomes per frenar una mica, el que ens hem tingut que posar l'Aureà Miró també, uh-huh, ja per fer el gir de Josep Gaspar, que també l'han posat, perquè si no aquell tram entre, mai millor dit, entre el tram i la girada mà esquerra de Josep Gaspar també anaven a molta velocitat i l'hem posat. Uh-huh. Molt bé, per tant es pot estudiar aquesta mesura. Es pot estudiar. Uh-huh. Anem a per una altra pregunta. En aquest cas ens ha arribat per correu electrònic, ens l'envia el Xavier Casas. Ell demana millores en la seguretat ciutadana. Diu, en el seu programa electoral va prometre augment de nombre de policies, implantació de noves maneres d'oferir seguretat, i ens demana doncs, si es pot informar de la situació d'aquest augment i d'aquesta implantació de noves maneres d'oferir seguretat. Pues mira, la setmana passada estàvem fent ja les proves de bossa de policia local, que estaven en el Juan Carlos Navarro, i hi ha un centenar de persones ja fent les proves, que això també ens ajuda, i per l'altre costat estem fent ja
tot el tema reglamentari, amb el tema de tindre càmeres. O sigui, hem de tindre càmeres dissuasòries, igual que té Esplugues, Sant Just, Sant Joan, Cornellà, i posarem les càmeres aquestes de matrícula de cotxe, el tema de també anar a velocitats que no toquen, però també posarem les de videovigilància en els espais concrets que hi hagin problemes. Però per això necessitem fer tot el tema de la nova ordenança, i ara en aquest moment ja tenim el de la policia també, en l'espai de la policia local, la part de dalt ja tenen les càmeres ja també per poder-ho tindre. O sigui, hi ha el dron, que espero que ja tinguin el dron, el tenim, ara falta que tinguem els policies ja que el puguin conduir, i amb això també crec que millorarà. En altres municipis ho tenen i ha millorat. Sí, perquè cal una formació específica. Cal una formació específica. No sé quina, en les poblacions que també fins i tot fan servir el dron per trobar a vegades empreses d'aquestes que, en vez d'anar a la deixalleria, paren i t'ho deixen allà al carrer, que en aquest cas, gràcies a la policia local, també n'han trobat. I l'altre que nosaltres apostem també és per la policia de proximitat en el barri. Ara fa la setmana passada també vam estar també a les Tovalloles i teníem els veïns de Can Calders, teníem els veïns de la Salut i també de Can Maginàs, i vam poder també estar treballant amb ells perquè tinguessin clar què és el que s'estava posant, i de moment amb ells treballant bé. I també tenen el punt també de dins si hi ha alguna modificació, hi ha alguna cosa perquè la policia també pugui estar. Molt bé. Hem fet net de totes les preguntes que teníem acumulades. Ara comencem amb les que hem rebut durant aquests darrers dies. I ho fem per blocs. Hem dividit les preguntes per blocs. Comencem pel primer, espai públic. I són algunes preguntes que fan referència als arbres d'aquí de la nostra ciutat. La Maria Àngels ens ha enviat un WhatsApp preguntant-nos si en aquest poble es poden els arbres. I el Salva ens ha preguntat pels arbres centenaris que estan a punt de morir o que directament ja són morts, si està previst fer un reg de supervivència per evitar que morin aquests arbres, com posa un exemple, es fa al Parc Cervantes de Barcelona. Bueno, el Parc Cervantes ho fan aigua regenerada. Nosaltres anem al Prat cada dia amb una cuba a buscar aigua regenerada perquè no podem fer aigua de rec. I el que sí que aprofitem és el tema quan netegem i baldegem els terres dels carrers o places i contenidors, també aprofitem per al rec que vam demanar ja a l'àrea metropolitana de tots aquells arbres joves que són els que pateixen més el tema hídric, no? Dels que has plantat fa 3 anys o 2 anys. En aquests els tenim que regar perquè si no es moriran. Els centenaris o més grans tenen molta més resistència i fins i tot n'hi ha alguns que a vegades perden més copa de l'arbre per tindre i estar resistents. Tenen les arrels molt més profundes i en aquí que no hem de patir. D'entrada, quan es veu ja els arbres en aquests moments, que també és teòricament hivern, per dir-ho teòricament hivern. Sí, ho hem de dir així. Ho hem de dir així. Els arbres també estan en un moment de letargament i no necessiten tanta aigua, no? Els veurem també en el moment que floreixin, i en aquí també, a part de les dues preguntes que m'han fet, per altres que em fan pel carrer, també dir que els escocells que estan buits en aquests moments i que teníem plantejat plantar arbres, no podem fer-ho en aquests moments. Que ens esperarem una mica, uns mesos, a poder-ho fer. De moment estan en les vivers i estan la mar de ben cuidats. Efectes d'aquesta sequera que estem patint, que no és la primera però que Déu-n'hi-do, que no pinta gaire. Aquesta és més llarga. Mira, justament avui veia a xarxes una noia que penjava una fotografia de la seva tortuga i posava: la meva tortuga acaba de sortir de la hibernació, calcem-nos. Clar. I estava la tortuga, això, doncs, menjant-se la seva... Ho veus amb els arbres florits, ara hi ha els ametllers florits, o sigui que... Sí, sí. En fi, seguim amb aquest bloc. Parlem ara de neteja de carrers i videovigilància. El David vol preguntar a l'alcaldessa a quines zones de Sant Feliu s'està fent la neteja de carrers, ja que el carrer del Pla, entre Ramon i Cajal i Ansel Clavé, diu que està sempre ple de brossa i brutícia. Últimament, a més, sembla que han de patir actes vandàlics als xassis dels cotxes i als vidres.
No es podria videovigilar la zona? És una de les preguntes que ens fa el David per WhatsApp. Bueno, el David ja li hem contestat ara fa un moment també amb l'altra pregunta, que sí, que hi haurà videovigilància. El tema que s'ha trobat en l'espai d'en Cel Clavé ha sigut també un tema d'escombraries. Les contenidors que hi havia, hi estan, vaja, en el lateral amb el Salvador Espriu, aquests es van espatllar amb el tema elèctric, es van posar contenidors de superfície i es van veure com hi havia també molt abocament en el terra i escombraries obertes. Vam dir de passar-ho a l'altre costat mentre no s'arreglés, però es van poder solucionar perquè també m'ho van avisar del Salvador Espriu. Vam passar-ho allà i vam estar-ho mirant. Però el tema de trencament de vidres i de cotxes, ja dic, el tema està que des del mes d'octubre al mes de gener jo no he vist que haguessin posat cap denúncia. Això no vol dir que no hi hagués passat, però a vegades les persones el que fan no és denunciar, llavors a nosaltres no ens consta. Jo crec que ho solventarem bé en aquests espais on de nit i de més doncs pot portar, no? També ens pot passar en el carrer del Pla o així. Ens pot portar que hi hagin, quan es va passar fa uns anys també a Grasses, a l'aparcament... Sí. D'allà la Salut Grasses, pues, la videovigilància ens ajudarà. O sigui que en això pot estar tranquil, que la intenció d'aquesta alcaldessa i d'aquest equip de govern és poder portar endavant. El José Antonio també ens ha enviat un WhatsApp. En aquest cas és un veí del barri de la Salut i diu que troba doncs, a cada vorera, a la plaça, per exemple, de les Tovalloles i a la plaça de la Salut, doncs, molts excrements de gossos. La veritat és que ens ha escrit un WhatsApp molt i molt enfadat, demanant doncs, això, una mica de vigilància policial per evitar doncs, aquests actes incívics i per doncs, multar a les persones propietàries, en aquest cas de gossos, que no recullen ni els excrements ni llancen aigua quan fan pipí. Bueno, això és una problemàtica i que també ha de tindre clar que si no, si la policia en aquell moment no passa i no està passant, que veu que no ho recull, difícilment es pot fer una sanció, no? És a dir, els han de pillar infraganti, perquè ens entenguem. Si no, hi ha manera de poder-ho fer. Bé, hi ha alguns ajuntaments, ara no recordo el nom, però hi ha alguna iniciativa que fins i tot s'analitza l'ADN de l'excrement. Ara, això sí, tots els animals han d'estar correctament censats. Aquí és la dificultat en els ajuntaments que ho fan, doncs hi ha un cost elevat per fer-ho i dos, han d'estar realment censats per poder determinar quin gos és. Aquí el que hem fet és una campanya ara de civisme, que fa una setmana que l'hem tirat endavant i que l'hem presentat també en les diferents barris, Salut, Can Calders, Can Maginàs, i per l'altra, el que com a alcaldessa en el Consell d'Infants, un dels encàrrecs que els he fet aquest any també és el civisme i l'incivisme, no? I sortien també el tema de les caques. Jo amb això vull que ho parlem també, no? A favor de la gent que ho fa bé, perquè si realment la quantitat de gossos que tenim a la ciutat tothom ho fes tan malament, sembla que no podíem sortir al carrer. Però hi ha gent que és incívica, i aquí sí que ho hem de treballar, i a vegades és explicar-ho, jo quan rebo els nens també els hi dic, a veure, no traurem la mascota de casa perquè no es faci pipí caca a la porta de casa nostra i ho posarem a la porta del veí. Pues aquí s'ha de fer aquest treball perquè hi hagi cohesió en un barri i que hi hagi el treball de dir s'ha de fer aquestes accions. Això no vol dir que no multem, perquè hi ha hagut sancions que m'han comentat que hi ha hagut 95, o sigui que ja m'ha agafat, perquè també vull comentar-ho aquí, hi ha la policia que pot anar de paisà i policia que també va en cotxe de paisà. Llavors, és la manera que a vegades fins als voluminosos, a lo dels gossos, podem en aquests moments estar. Aquestes 95 sancions són per deixar excrements, concretament. Concretament. Llavors, es val la pena que també ho sabem. Entenc que no és la mateixa persona. No. No, perquè llavors hi ha la sanció lleu, la mitja i la greu, no? Tenim que anar a tres bandes.
Ara el que també ho posarem en el butlletí que sortirà aquest mes de febrer, també hi haurà les sancions, les diferents sancions, perquè vegin que s'està a sobre, que la policia està a sobre i s'està incrementant el número de sancions. A vegades en diuen, no, és que volem sancionar. No, no volem sancionar, el que volem és que la gent ho faci bé, però també, a vegades ho explico, no hem tingut prou amb les multes de circulació que ens han fet el carnet de per punts, no? Pues, deu ser això. Llavors, aquí hem de demostrar que, per un costat, hi ha els pipicans, s'estan arreglant els pipicans, el tema també de la neteja i la desinfecció, però per l'altre també s'ha de multar qui ho fa malament. Per tant, transmetre-li tranquil·litat al José Antonio, que hi ha la banda divulgativa que s'està fent, no? La banda pedagògica, i per l'altra, doncs, en cas de que aquesta no acabi de funcionar, per aquells única i exclusivament ciutadans que no acaben d'entendre-ho, doncs hi ha també sanció. Sí, perquè hi ha una cosa, diu que pago impostos si els paguem tots per mantenir un espai que és comú a tots nosaltres, que és la casa de tots i totes, que és la via pública, no? Clar, sí, sí. Doncs anem a per una altra pregunta relacionada amb l'espai públic. Precisament, un post a Instagram volia fer una pregunta, a veure si li podem dir nosaltres, al costat del tren, al costat de la via, els horts que hi ha, que són privats, on podria trobar, doncs, el contacte? Bueno, d'entrada, aquests horts que sempre estan al costat de les vies, d'un vial, sigui carretera o sigui, en aquest cas, el tren, és de domini públic i no es pot ni llogar ni estan en precari i estan malament. A Sant Feliu, cantó, anant cap al Molins de Rei, perquè ens entenguem que hi havien, es van treure ja en el 2021, igual que també es va treure l'espai on estaven les caravanes, i a DIF estan allà treballant-hi, o sigui, que no existeixen ja. El que sí que el podem animar, que si té ganes de tindre un hort urbà, que ho demani a l'Ajuntament, que sí que es posi també la llista en el tema de poder tindre un hort urbà, que li recordem que en tenim a General Manso, i també en tenim en el que és el pla. Molt bé. A correu electrònic ens envia l'Àlex. Primer de tot, felicitats per la tasca feta fins ara. I la seva pregunta és, per què els camions de la brossa passen sempre pel carrer Frederic Montseny de matinada? Diu que saben que tots que són camions vells i sorollosos, però si sumem que passen de nit, a part del trànsit, en augment en aquest carrer, diuen que és insuportable. No podríem passar, es pregunta, de 8 del matí a 8 del vespre, per exemple, els que tenim canalla i gent gran a casa, ho agrairíem molt. Què li podem dir a l'Alexandra? Que malament està una hora i malament està una altra. És veritat que perquè si sortim a les 8 del matí a les 8 de la tarda, per anar a les escoles, per anar a treballar, trobar-se el camió de les escombraries, no, tampoc és molt agradable. Hi ha dues dites, no? Mai plou a gust de tothom i mai passa el camió de les escombraries. A gust de tothom. Recordem que el rebuig, l'orgànica, són de les fraccions que passen a la nit per recollir. El que sí que jo vaig demanar, perquè també teníem moltes queixes a Falguera, sobretot quan venen a recollir també vidre i també fan aquests sorolls, i si més coincideix una fracció i una altra, que a vegades és a les 12 de la nit, a les 3 de la nit i a les 5 del matí t'has d'aixecar a les 6, pues, vaig parlar fins i tot amb l'empresa per dir a veure si podíem reordenar. Clar, aquí hem de parlar també que són treballadors i treballadores que tenen els seus sindicats i que tenen un conveni i que tenen un horari, que tot això ho podrem arreglar, esperem també, amb el nou projecte que tenim, perquè recordem que aquesta empresa que tenim va acabar i ara estan amb l'any de prolongament de la contracta. Recordem que estan des del 2014, són 10 anys. Són 10 anys que tenim en aquesta contracta i, lògicament, pues, tenen camions i d'això pues, que pues, són antics, perquè a vegades els hi venen de l'altre. Per això dic que les contractes tenen que ser molt més àgils, han de ser 4 més 2 o 6 més 2, el que ens demani la llei, però que provar-ho fer. I l'altre és que pensi que ja ho hem estat estudiant, el tema de reconduir a l'horari o que comencin, no sempre comencin per un mateix carrer i ja pugui arribar una mica més tard. Ara mateix són 2:15, gairebé passa un minut de 6:45 de la tarda. Seguim en directe al programa L'Alcaldessa Respon. Tanquem aquest bloc d'espai públic i ens n'anem
al bloc de mobilitat. Pel que fa a la mobilitat, un parell de preguntes relacionades amb els semàfors de General Manso. Tenim un post a Instagram que ens pregunta si s'han plantejat substituir els semàfors del carrer General Manso amb Clementina Arderiu per una rotonda. De fet, m'ha fet gràcia, no, com ho explica, no? Diu que s'han convertit en atrapaveïns per la seva poca eficiència i temps d'espera. En el mateix sentit, es manifesta, s'expressa en Víctor a través d'un WhatsApp. Ens demana si es poden sincronitzar els semàfors al carrer del Pla per facilitar la sortida de vehicles de Sant Feliu. Si es pot controlar el pas de vehicles pel carrer Pere Álvarez i proporcionar un carrer alternatiu. Amb les obres de soterrament es va tallar el carrer Constitució entre Passeig dels Pins i l'estació i ara doncs es troben en aquesta situació i pel que veig són nombrosos els veïns que es troben una mica atrapats, no? en aquest punt. El que fa el General Manso, recordem que també tenim una problemàtica que tenim que coincidir amb el tram. La plaça Bering ens fa que també tinguem que fer que la sincronització dels semàfors. El que estem mirant és el mateix que ja vam fer-ho quan vam fer-ho de la Riera Païssa amb el semàfor d'en Cel Clavé, diguéssim, a la Cruïlla, amb l'Aurea Miró, on està el casal de joves, vam estar millorant perquè poguessin passar més cotxes. I en aquí s'ha de mirar. Però també recordem que en aquest cas General Manso ens ve tot Sant Just de Mas Lluí, i també tenien que poder passar per un altre lloc. Llavors, és clar que estem atrapats perquè, una, ja no solament són els nostres veïns i veïnes, sinó els del poble del costat, bueno, de dalt, diguéssim, sí. En aquest punt, que fan el baixant ja directe cap a l'Aurea Miró, a la plaça Bering. No rotonda, perquè creiem que els semàfors són el millor també per als vianants, sinó no creuem d'un costat a l'altre. I llavors és aquí, mal és una cosa o una altra, però sí que l'estudi de la modificació del temps també de la part semafòrica. I pel que fa a Pere Álvarez, és veritat que en el tema del carrer Constitució i s'ha de tornar a fer un canvi de gir, que és el que estem estudiant en aquests moments, perquè també li passa el mateix, el tallar un carrer. Llavors tothom va passant per allà mateix i llavors ara hem de modificar una mica el gir, una mica retornar el que teníem abans en la legislatura 15-19, que es va fer també una modificació i ara, en aquells moments, no teníem allò de la carrer Constitució, ara sí, llavors s'ha de modificar en aquest costat. Mm-hmm. Molt bé, perfecte. Parlem ara de l'Ambici, no? D'aquesta aposta de l'àrea metropolitana de Barcelona, de fer arribar aquest transport a les localitats, en aquest cas, per exemple, de la nostra comarca i de la nostra ciutat, Sant Feliu de Llobregat. Dues preguntes relacionades amb l'Ambici. Una ens arriba per correu electrònic, és l'Anna, ens diu que ha vist que s'han posat diverses parades d'Ambici per la ciutat, però li agradaria saber quan es posaran en funcionament perquè hi ha diverses que porten ja dues o tres setmanes posades i que no tenen bicicletes. I de l'altra tenim un ciutadà, no sabem el seu nom, ens ha enviat un WhatsApp però no podem identificar-lo, que ens pregunta qui decideix on es posa una parada d'Ambici. Considera que és més coherent posar l'estació al costat de, per exemple, una parada del bus en una zona morta que hi ha, en aquest cas, on està l'escola d'adults, al costat del carril bici i amb equipament de l'Ajuntament per poder donar electricitat. Bàsicament, el que ens està preguntant, el que està reclamant, no, és una manca, no, d'estacions electrificades que puguin estar doncs, al servei d'aquest vehicle. Com tenim això de l'Ambici? Va entrar en funcionament fa relativament poc. Sí. No sé si podem explicar una mica com funciona, quantes estacions hi ha i, sobretot, donar resposta a aquests dos ciutadans, no? Perquè hi ha algunes estacions que encara no tenen bicicletes i què passa amb aquestes estacions electrificades? No totes les estacions estan electrificades, això ho hem de dir. Les que hem tingut, les quatre primeres, no estaven electrificades tampoc. El tema és que necessitem espai fins a 2 metres per poder estar quan estan totes les bicis.
I el tema de la ubicació normalment ho demana el municipi, on te veu, per exemple, no es va preveure biblioteca complex i vaig demanar que em posessin una en allà, em vam retirar una perquè en el centre en teníem moltes i en canvi en un espai com és la biblioteca i el complex no n'hi havia. Llavors la vaig poder modificar. En aquesta de la Sanson estan a l'altre costat, una perquè no la podem posar on estan els autocars, i l'altra perquè tindríem la necessitat d'aquells 2 metres. I per al costat és que tens la mateixa vorera que tens l'escola Mestral i que tens també tota l'edificació de veïns i veïnes de les Grasses. El que volem i que el que es pretén amb l'Ambici, que recordem que no és gratuït, que igual que també el bus urbà tampoc és gratuït, que és deficitari i paguem, en aquest cas es paguen 168.000 euros també a l'Ambici, però que ha sigut un resultat espectacular en aquest cas d'usuaris i que ja ens ho va dir en l'àrea metropolitana també l'ús que té. La finalitat és que puguem anar des de casa, puguem agafar el transport públic i ens podem moure. El canvi de bicicletes que ja estan també carregades, que això ens ho diu també l'àrea, llavors si veuen que hi ha, que estan com molt buides i és un lloc no electrificat, venen i les canvien perquè tenen un sistema informàtic que sabran cada moment com està en cada aparcament. El nostre màxim seran 12, ja ens van dir que tinguéssim paciència de gener a març, que serien que ja les tindríem totes posades i ja, una vegada totes acabades, podran ja tindre l'ús suficient. Seran suficients i les deixarem així? No, les tindrem que ampliar a mesura que ho necessitem, perquè també hem d'anar també cap al pla quan tinguem ja l'intercomunicador de mobilitat entre el que serà la nova estació, moure-les en allà i que puguis anar fins a treballar, doncs és una de les coses que tenim que fer, igual que les que van posar la primera vessella en el tram, perquè no arribes ja amb un transport sostenible, amb mobilitat que està adaptat i pots a més tindre les bicicletes. I a part també tenim ara motos elèctriques compartides, que això també està bé. És una manera que ens han estudiat treure'n 400 motos del que és el nostre parc motorístic de la ciutat. Llavors anem a treballar. Quan més hi hagi, no? Avui em preguntàvem, però i el metro? Dic, si a més arriba el metro, jo, fantàstic, no diré mai que no. De moment en bici. Això, anem en bici. Si no m'equivoco, que de les 12 estacions que hi havia previst ara instal·lar, n'hi ha 11. De fet, ja hi ha 11, només queda una que es farà aviat. Exacte, i les bicicletes pues, les posaran ara una vegada i ja tinguin totes. O sigui, ja ens van dir l'àrea que una mica de paciència, perquè no solament som nosaltres, i llavors es van fent per pas. Molt bé, perfecte. Doncs tanquem aquest bloc de mobilitat i obrim un bloc que no pot fallar mai, és el bloc d'obres, no? En aquest cas, tema polèmic. Tema polèmic. No sé si te l'esperaves, això de la pista de gel. Bueno, no, des del decret, que ara ja no ens deixem posar pista de gel, ara sí. En aquell moment no hi havia cap decret, no, deien que cada un féssim el que veiéssim segons la situació de cada població. Doncs tenim un WhatsApp d'una ciutadana, la Núria. Diu que no entén la pista de gel sostenible, per molt que es digui que és sostenible. Molt bé pels milers de litres d'aigua que s'han gastat per omplir-la i que després s'han fet servir, no tota, per regar els arbres. Però què en dieu dels dos grups electrògens que acompanyaven a la pista de gel, funcionant dia i nit sense parar? La primera pregunta que fa és si també eren sostenibles aquests grups electrògens. I la segona pregunta té relació també amb aquests grups electrògens perquè es qüestiona doncs, què farà l'Ajuntament respecte als grups electrògens de les obres de la ciutat, perquè recordem que en les obres que hi ha, doncs, les constructores demanen a les companyies elèctriques el llum abans de començar. Per tant, fan servir grups electrògens i vol saber, doncs, en aquest sentit, quin paper, no?, tindrà o té l'Ajuntament pel que fa, doncs, a aquestes
prèvies, no, podríem dir, que es fa a les obres. I en tenim unes quantes, ara mateix en marxa. Anem a pams. A veure, el tema... De la... comença per la pista de gel. La pista de gel. A veure, no gastàvem més litros i no s'han perdut perquè estaven congelats. A veure, això una. Em van preguntar en el ple passat que volien saber el cost econòmic en euros que ens havia costat omplir-la. 54 euros o 52. Em sembla que m'equivoco de 2 euros. Val? L'aigua es queda estancada. La utilització d'aquella aigua és de les piscines infantils de 2x2 o 2x4 a metro i mig. I d'allà no sortia. L'únic que, com que és allargada, la placa de gel quedava allà. Per l'altra, la humitat creixia, és com si fas un gelat, no l'omples fins a dalt perquè si no vessa. Pues lo mateix, anava creixent i fins i tot els nens deien que nevava perquè veien que hi havia neu en els arbres. No? Per al cantó de l'aigua, cap problema i que pugui estar tranquil·la, que s'ha recuperat més de la que hi havien posat i el gasto no ha sigut. I a part, Sant Feliu, en el nivell de tema d'aigua, en aquells moments... gastàvem 162 litros per persona i dia comptant empreses i comptant la que perdem per sota, aigua sota, que encara és pitjor perquè ha d'invertir, qui ha d'invertir no inverteix. I en aquests moments gastem 145 litros per persona i dia comptant empreses. I a més, durant tot aquell període de mesos, vale, que va des d'octubre fins a gener, vam estalviar un 60% d'aigua. Llavors, Sant Feliu està malament? No. Estem en emergències? Sí. Ens deixen gastar 200 litros? Sí. Tenim quatre pous estrelles, l'1 i el 2, ens obliguen a tirar-los al riu? El tirem al riu. Que la nostra depuradora, ara tenim que ser solidaris, que ens vam entrar fa ara una setmana i mitja, i hem de donar l'aigua que produïm per la part dreta del riu perquè reguin el seu cultiu, també ho fem. Però llavors a Sant Feliu no estem malament, el que sí que hem d'estar amb el pla que tenim de sequera, hem de ser conscients i hem de conscienciar-nos. Per això vam fer la pista de gel. Els grups electrogen, l'empresa que es va agafar, que va guanyar en aquest cas, el que sí que ha aportat és com estan fent altres empreses, com compensen el CO2. I ens han portat el certificat de com compensen el CO2. És veritat que no totes les empreses que agafes amb obra pública compensen el CO2. Aquesta pot estar tranquil·la que compensava el CO2. El trenet que tenim donant voltes l'hivern passat al Nadal, t'asseguro que no compensava el CO2 del gasoil que anava gastant i ens contaminava. Aquí podem estar tranquils. I per l'altre, hi ha empreses que fins i tot tenim el soterrament i si necessiten grups electrògens, tenen grups electrògens, però el mateix passa amb aquestes empreses grans, el que fan, tenen l'obligació de fer la compensació de CO2. Molt bé. Segurament molts ciutadans i ciutadanes això ho desconeixen. En la pista gel ho posava, la compensació del CO2. Però bueno, en les obres en general segurament no. En les obres en general no. Molt bé, doncs anem per una altra reivindicació, en aquest cas és el COAP. Ens agradaria saber, diuen a Instagram, en quin punt està el tema del COAP de Sant Feliu a l'antic camp de futbol. Està previst fer aparcaments subterranis sota el COAP per la població? A veure, jo vull aclarir, no ens fan un COAP, ens traslladen al CAP Rambla. Perquè anem per pams. Perquè el que fa CatSalut, en aquest cas, no fa COAP sol sense estar dintre d'un CAP. I com que tenim el CAP Rambla amb la situació que ja té molts anys, en el seu moment ja vam decidir que li donaríem un espai en l'àmbit del soterrament perquè pogués estar. Com que a Torreblanca ja no es feia el COAP perquè van dir que no es podia fer un COAP sense un CAP, vam tornar una altra vegada a la idea de tindre aquest servei d'urgències de primària, que a vegades la gent això dels COAPs i així, tens que dir què és, no? Un centre d'urgències de primària, que tenia que haver anat en el CAP del pla en el seu moment, que hi havia un conveni i el 2011, tant Convergència com Iniciativa, el van trencar. I el primer el pagava Sant Feliu a l'Ajuntament, els més de 3 milions, i la Generalitat compensava fins al 2013 o 2014 i l'haguéssim tingut. Però ara estem aquí. Jo només entrar vaig demanar al conseller poder fer una reunió, que vam parlar de pediatria i vam parlar també del trasllat del CAP Rambla, perquè ells tenien uns problemes i nosaltres uns altres. Se li va cedir un terreny inicial, que estava molt enganxat en el Juan Carlos Navarro.
una, la conselleria no ho veia clar, que estigués tan enganxat, nosaltres tampoc, perquè la intenció i en el programa portàvem ampliat també el Juan Carlos Navarro. I l'altra que no veien clar, que entenem que el que és el Cap Rambla entraria per la part de la Rambla i el que seria el centre d'urgència s'ha d'entrar obligatòriament per un altre espai, al contrari d'on està. Llavors li van dir que passaria per sota de les pistes de bàsquet del Juan Carlos Navarro i en aquí estaven amb els cabells així que no ho volien. Uh-huh. Van fer, quan em va donar la vènia de tindre la reunió, vam estar parlant d'aquell punt. Com que el terreny hi havia, perquè ens entenguem, 8 metres més per no estar tan enganxat al Juan Carlos Navarro de la sessió aquesta, si ja en tenien prou en separar-se del Juan Carlos Navarro, han estat parlant els tècnics i tècniques i arquitectes tant de l'Ajuntament com els de la Conselleria, s'ha arribat a l'acord que bé, que gràcies per deixar-nos un altre pas perquè l'altre no ho veien i que nosaltres en aquest ple d'aquest mes de febrer pues ja tenim en aquest cas el definitiu i seguirem treballant amb ells. Què passa amb aquest pàrquing que en demana sota? Sí. Pues que la Generalitat, la Conselleria, no vol cap pàrquing a sota, encara que el paguem nosaltres. Amb això no vaig aconseguir-ho, el que sí que la puc tranquil·litzar que tota l'altra part hi hauran aparcaments soterrats. Uh-huh. Val? Però no sota del Cap Rambla. No, no volen ni que ho fem nosaltres ni fer-ho ells. És la seva normativa quan fan això. Uh-huh. D'acord. Anem a parlar d'altres obres. De fet, hi ha un ciutadà, el Juan, que ens demana un calendari. Bueno. Sí, el calendari previst per diferents obres pendents. Li preocupa especialment el carril bici de Marquesa de Castellbell amb General Manso, plaça generada entre Rupert Lladó i Falguera i la situació del projecte del nou CAP a Marquesa de Castellbell. Diu que dona la sensació que totes les obres s'eternitzen en aquesta ciutat. Segurament deu ser veí d'alguna d'aquestes obres, perquè pels veïns i veïnes, normalment, l'obra que tenim al costat de casa, tenim la sensació sempre que s'eternitza, oi? És desesperant, per mi també. Que això ho compartim. No és perquè per decidir nostra ni perquè no ho vulguem. La de la plaça Batista o Rupert Lladó és comentar-li, o carrer Falguera, el mateix. S'ha començat després de les vicissituds de tornar a redactar un projecte i que es presentés una empresa, que no es presentés ningú i tornar-la a fer una altra. Han començat el 5 de febrer, acabaran el 15 de març. Per l'altre cantó, recordem que tots els carrils bici, Rambla, no? M'estàvem parlant, igual que General Manso, amb aquelles rotondes que és perquè els cotxes passin per sobre i que els ciclistes li donin la volta, és tot el que ens hem trobat també ja licitat quan hem entrat. No hem pogut modificar res, l'únic que he pogut modificar és el final de Rambla amb l'Àurea Miró per al soterrament. I aquí sí que ho he pogut justificar pel soterrament, que no em podien posar les separacions d'aquelles llambordes, que les trobo perilloses, sincerament, i tindrem que fer alguna cosa una vegada acabi i es tingui que justificar. Europa és Europa. Llavors, cada cosa que vols canviar no et deixa, perquè tu has presentat un paquet de construïm-ho, construïm dos, més els carrils bici. I modificar alguna cosa vol dir que igual t'ho tiren tot enrere. Llavors, tindrem que agafar, en aquest cas, alguna altra empresa per modificar coses que veiem que no són correctes. Uh-huh. Molt bé. Doncs anem a per la plaça Can Llobera. També tenim una pregunta relacionada, en aquest cas, amb aquesta plaça. Ens arriba per Instagram. Volen saber què es farà exactament amb la plaça de Can Llobera quan acabin les obres. Sembla que hi ha molts veïns que estan cansats, que sigui un lloc amb, diuen, qualifiquen de mal ambient. És una vergonya que una zona residencial tan maca, tranquil·la, plena de nens i gent gran tingui doncs, aquesta situació, no? A més, havent-hi la residència on els pacients ho viuen cada dia. Ens pregunten si es podria d'alguna manera orientar més cap a la gent gran. Ja han demanat, diu, més vigilància i estan molt contents perquè la policia patrulla més sovint per la zona. Consideren que Can Llobera atrau molta gent jove a venir de Barcelona i formar una família, si no la tenen ja, i proposen pensar en algun projecte perquè sigui un lloc tranquil i cuidat com es mereix.
Bueno, aquí hem demanat paciència perquè recordem que estem dintre del planejament nou, que també recordem que es va votar el 21, ara hi haurà modificats, no? Com han dit, el, pues, pel cap Rambla que no estava posat en aquelles votacions en aquell espai, l'ampliació del Juan Carlos Navarro, la del complex, i ens farà modificar. Que jo precisament estava amb l'arquitecte l'altre dia mirant les cotes d'un costat a l'altre, en allà mateix, i estàvem parlant precisament d'aquell indret, que tenen allà un pipicant, tenen aquella part alta. Tot això es modificarà per alçades també, perquè tenim que recuperar els nivells de terreny d'un costat a l'altre del carrer Constitució, perquè ens entenguem, i allà quedarà una bona plaça per fer activitats i per fer accions. La llar residència de Can Llobera, pues, en allà, a més, tenen des de fa ja pues, quasi bé un any, si no fa, pues, aprox estarà, que tenen una sortida d'emergència del que serà el túnel del soterrament. I en aquí demanar una mica de paciència, que ho veurem, ho veuran fet i que tot aquell indret canviarà. I que agrair que també vegin que la policia també patrulla més i està més al costat. Molt bé, doncs abans d'obrir un altre bloc, el de Drets Ciutadans, tenim una trucada. Hola, bona tarda. Molt bona tarda. El seu nom, sisplau? David Muñoz, d'Info TV Sant Feliu. Molt bé, David. Benvingut al programa. Hola, moltes David. Gràcies, us estic escoltant. En entrada, donar-vos l'enhorabona per la nova iniciativa de que l'alcaldessa doni la cara aquí. I sobretot, mira, has de posar en valor que he trucat en directe i m'heu punxat directament sense passar cap filtre, que això ja diu molt de vosaltres, o sigui que enhorabona per això. Gràcies, gràcies. De tota manera, dir-te que ja fa temps que fem aquest programa amb anteriors alcaldes i alcaldesses, ja el fèiem, però sí que és cert que l'alcaldessa Lourdes Borrell s'ha estrenat fa poc, no? Vam fer un canvi de legislatura, exacte, un nou mandat fa ben poc, l'any passat, per tant... Sí que és com començar una mica de zero, no? Però no comencem de zero del tot. Doncs me n'alegro molt, la veritat. Gràcies. I crec que la ciutadania en general estarà molt contenta de que tinguem la ràdio de Sant Feliu viva i que sigui la ràdio de tots, no? Sí, i que al final és això, que els mitjans de comunicació ens donem la mà i que ens abracem i que donem veu a la gent de la ciutat. Molt bé. Jo tinc una pregunta que volia aprofitar. Sí, tu anava a preguntar, dic, a veure, estàs trucant per fer-nos la pregunta. Mira, a través de les xarxes sempre ens pregunten coses i ens arriben moltes qüestions de la ciutat. I mira, una neboda jove, adolescent, que transita per certes hores de la ciutat, tenim la ciutat una miqueta a les fosques. Hi ha zones que fins i tot em traslladava personalment, de dir, has de dir alguna cosa a l'Instagram, heu de fer alguna cosa, perquè la ciutat hi ha zones que estan molt, molt fosques, i fins i tot a mi em fa por quan has de tornar a casa a partir de les 9 del vespre, un divendres, un dissabte, i no sé, era una crida d'atenció perquè hi ha inquietud, sobretot als nostres adolescents, als nostres joves, que estan amoïnats o preocupats d'algunes zones de la ciutat, fins i tot a la sortida de la rua de Carnaval, van poder veure que allà on te feien la sortida, que hi havia un tros que estava completament a les fosques, i era una crida d'atenció, crítica constructiva sempre, per intentar parar atenció amb això, i bueno, el parc, per exemple, Falguera també, bueno, tot i que quan han posat totes aquestes llums que s'han fet a la fira i a més, que és maquíssim, bueno, pues que hi ha zones molt, molt... Bueno, que fan una miqueta de por als joves, bueno, traslladar aquesta inquietud i veure si està en estudi fer alguna cosa. Bueno, pues, David, primer agrair-te que hagis trucat, que t'hagin agafat en directe, i per l'altra, pues, sí, la manera de la participació oberta de la ciutadania, de ser que puguin, el mateix que em fan a vegades que em paren per la plaça de la vila o per allà on te vaig caminant, com aquest dia que jo deia que estava amb l'arquitecte, em diu, i sempre és així, hi havia quatre persones que primer em parlaven i després ja feien cua per seguir-me preguntant. El tema, estem fent ara l'estudi lumínic, perquè és cert que el que es va fer en el seu moment, ja fa molts anys, estem parlant de la legislatura 2007-2011, que era el principi de les LEDs, i recordo que ens robaven fins i tot el coure en aquell moment, fins i tot ens han robat dues vegades a la pista de l'atisme, també allà a les Grasses, i ara posem un altre sistema que no ho puguin fer. S'està estudiant tot el tema lumínic, perquè una de les coses que dona seguretat a la ciutadania, a part que patrullem amb la policia, puguem posar càmeres de vigilància i de més, és la llum.
i l'altre que el tema de l'humis, en aquest cas, no són els mateixos els que teníem en aquells moments, que són més grocs, si t'hi fixes, i n'hi ha un dels que són més blancs, que fins i tot aquests el que fan és que il·luminen més i gasten menys. Llavors estem fent ara tot aquest estudi lumínic de la ciutat per poder-ho fer. Estava Can Calders també, que es havien fet malbé també tres fanals d'anar allà, i l'altre dia estàvem també amb el tècnic i ara ja estan modificats i canviats. O sigui que ja li pots dir que és una de les meves premisses i neguit sempre el tema de la il·luminació. Perfecte, moltíssimes gràcies per la vostra, per la meva, per atendre aquesta trucada, i enhorabona de nou al programa. Gràcies per participar, David. A vosaltres, bona tarda. Gràcies, adéu, bona tarda. Adéu, adéu. Doncs ja sabeu, com el David, podeu també trucar en directe, perquè per això estem, no? I tant. Lourdes, em temo que no tindrem temps de respondre a totes les preguntes, perquè ens queden tot just 4 minuts per acabar el programa. A veure si n'hi ha algunes de ràpides. Aquesta no sé si és ràpida, però hi ha una ciutadana que està molt enfadada i jo crec que li hauríem de contestar avui, No sé com pues ho veus. Digue'm. Vinga. És l'Elisa. Ens ha enviat un WhatsApp perquè estan patint els veïns i veïnes força molèsties pel soroll dels tambors de l'escola Salvador Espriu. Sembla ser que la colla Espriueta assaja en aquesta escola i hi ha una sèrie de veïns i veïnes que estan desesperats. De fet, diuen que han recollit 128 firmes en contra d'aquesta iniciativa, no? I no sé, què els podem dir a la colla Espriueta i què els podem dir als veïns i veïnes? Bueno, que la colla Espriueta té uns horaris també per poder assajar en el pati. Recordem que sempre és fora d'horari escolar. Ja ens va passar en el seu moment a Matacàs i vam treure també, quan va començar a créixer, a tindre els primers pisos en allà en Cel Claver. Jo demano una mica també de paciència, perquè també és veritat que quan ens venen festes, en aquest cas ens ha vingut Carnestoltes, o que ens ve les festes de tardor, potser ensagen una mica més. Una mica de paciència amb això. Jo crec que conviure i explicar-los també això, amb això podem arribar a acords, a vegades ho fa falta, amb tots els meus respectes, que poden recollir les signatures que vegin que siguin necessàries, però que ho podem fer també amb arribar a acords i explicar-ho. Jo també els hi faré arribar. Uh-huh. Gràcies. I una que ja per calendari l'hauríem de fer avui també, ens l'envia la Maria Rosa, és un correu electrònic, ens pregunta quina valoració fa de que el Departament de Drets Socials de la Generalitat, després d'anunciar un increment a les prestacions socials, després de 12 anys de tenir-les congelades, no només no les hagi augmentat, sinó que a més aquest mes de gener de 2024 les hagi pagat amb una setmana d'endarreriment, amb el conseqüent perjudici econòmic per les famílies amb persones dependents. Ens pregunta si un tema tan sensible pels ciutadans no mereix una moció en el proper ple. Es mereix una moció, es mereix el que hem fet, que és posar-nos en contacte també amb la comarca per veure si passava en més municipis, i ha passat en més municipis, i a més va sortir també la notícia de que la Generalitat deixava de pagar proveïdors i pagava tard. Llavors han tingut un problema de tesoreria, no sé quin, però en aquest cas el que no pot ser és que les persones amb dificultats, les persones que necessiten realment que tinguin aquestes ajudes per poder pagar, pues, a les persones que, o en les residències que estan, o en aquest cas també, o residències de dia, o que li vinguin a fer, pues, les diferents necessitats que puguin haver-hi en una casa perquè estiguin ben cuidats, i el que pretenem tots i totes, pues, en aquest cas comentar-li això, en aquest cas Rosa, no? Uh-huh. Pues a la Rosa, que no ha estat només amb ella... La Maria Rosa, pues, que no ha estat només amb ella, que hem vist des de la comarca i ens hem posat també en que es pugui fer no solament en el nostre municipi, sinó a nivell comarcal, que jo crec que hem de tindre més força en el cas de reclamar aquest dret, que és poder tindre, en aquest cas, les ajudes
de la Generalitat en el moment concrets, perquè sabem que són gent gran i amb necessitat. Doncs ara sí, ho hem de deixar aquí, Lourdes. Gràcies per acompanyar-nos. No, vosaltres. I tornar a estar amb la ràdio ja tècnic i amb tots ja al complet. Us recordem que totes aquelles persones que heu adreçat una pregunta al programa rebreu l'enllaç al podcast amb la resposta que ha donat l'alcaldessa. I us demanem una miqueta de paciència per totes aquelles preguntes que no hem pogut respondre en aquesta hora de programa. Prometem que en el proper, en la propera edició, el proper mes de març, seran les primeres a ser respostes per l'alcaldessa. Al control d'això hem tingut el Manel González, de la conducció us ha parlat Sílvia Guillén. Recordeu que a radiosantfeliu.cat podeu tornar a escoltar, descarregar o compartir el podcast de l'alcaldessa Respon. Que tingueu una molt bona tarda i a reveure.